Si aneu a Cambrils, és obligat no només anar a menjar els gelats de Can Sirvent i anar al port pesquer, a les platges de Cambrils, sinó també visitar el casc antic, que és preciós. Aquest diuen que és el carrer més maco del món. És el carrer Lloberes. Està al casc antic, entre el carrer de les Creus i el carrer Major. Aquí tenim la casa més antiga de Cambrils, que es manté en peu. És del 1582. I en presumeixen, d'això, que és la casa més antiga. Aquí podem veure un cartell que ens ho indica. I passejar per aquí, doncs, en ple estiu, imagineu-vos, si està fresquet i el que hi entén en plantes, doncs, en pot gaudir-ne'n de ben segur. Al carrer Lloberes de Cambrils, el casc antic. Aquí, doncs, una simpàtica bústia. Bé, recomanat. Carrer Lloberes, el casc antic de Cambrils.